Hola, soc l'Òscar Danielo de la Filles Flores Azules i res, estem aquí al Mobile World Center i amb la mainada, amb les noves generacions que van pujant i que bueno, tenen la gran sort de tenir aplicacions com a Talk and Roll que fa que la música sigui un joc i aprendre sigui senzill i divertit. I hem estat amb els iPads jugant amb aquesta aplicació i amb els nens hem pogut fer unes cançons. I hem passat una molt bona estona entre família de músics, amb el David Caravent, amb el Joan Colom, amb el Miqui Puig. Jo crec que el xulo d'això és que et permet ràpidament de construir una cançó, saber que una cançó consisteix en moltes coses alhora i que pots jugar amb... és un puzzle que pots endreçar. I els nens doncs, això ho aprenen molt ràpidament i d'una manera molt intuïtiva i els agrada molt remenar i llavors doncs, noten que creen nous efectes a base de jugar i és molt xulo. Em dic Irene, tinc 7 anys. Jo he fet dues cançons, el David ha fet dues cançons, el Miqui dues cançons, el Joan també dues cançons, amb dos grups diferents de nens. Nos vamos a la playa. Els he intentat explicar una mica jo com faig les cançons i llavors ha sigut molt divertit. Ens ho hem passat superbé, els nens superfeliços. Estic una mica trist perquè ha guanyat el Miqui, però bueno, la vida és així. Una cançó amb una tablet. Una aplicació que es diu Talk and Roll. Bàsicament és això, que és una molt bona eina d'aprenentatge, sí.